Les migracions internacionals sempre han existit. Les persones canvien de residència de manera forçada per culpa d'una guerra o bé de manera voluntària. L'estudi de les migracions transnacionals ha deixat de veure's com un procés unidireccional per ser entès com un fenomen circular. Ara, no només es tenen en compte els motius de la migració, sinó també la influència d'Internet a l'hora d'escollir un destí, les relacions amb el país d'origen a través de les remeses i les noves interaccions culturals que s'originen amb la convivència de diverses nacionalitats. Jo em vaig fer investigadora a l'àmbit de la sociologia de les migracions perquè sempre m'havia interessat conèixer i analitzar quins són els condicionants globals que expliquen per què les persones prenen la decisió de migrar i de circular o d'instal·lar-se en un lloc diferent. Sònia Parella investiga els fenòmens migratoris. És coordinadora del grup de recerca CER Migracions de la Universitat Autònoma de Barcelona. La nova visió de les migracions internacionals que donen investigadores com la Sònia serveix per trencar les categories més clàssiques que entenen les migracions com aquell fenomen en què les persones es desplacen i s'instal·len en un altre lloc. El que s'està veient des de les perspectives més transnacionals és que la vida de les persones migrades transcorre en diferents espais socials diferents que sobrepassen el que és estrictament la frontera de l'estat-nació. És per això que es necessiten categories socials i polítiques molt més àmplies per entendre els vincles i les connexions que tenen tant les persones que es desplacen com les que romanen en el lloc d'origen. Des dels mercats de treball que funcionen des de dinàmiques globals, qui pren la decisió de migrar, el paper que juguen les xarxes a l'hora de decidir com migrar i després, un cop aquí, els vincles, els contactes d'aquestes persones van molt més enllà del lloc on s'instal·len, sinó que realment mantenen, en molts casos, vincles econòmics, polítics, amb les seves respectives zones d'origen. Les conclusions de l'estudi de les migracions transnacionals serviran per incidir en polítiques públiques que tenen a veure amb la gestió de la mobilitat i la millora dels drets humans de les persones migrants. Som conscients que sovint les polítiques que tenen a veure amb la gestió de la mobilitat o el que en diem també polítiques migratòries fracassen, òbviament, per qüestions polítiques, però també pel desconeixement de les dinàmiques reals d'aquests processos migratoris.